Les 5 i 4 minuts. Avui a l'Ona Maresme fem el té des de Premià de Mar, Manel. Sí, Laura, i hem posat les expectatives molt altes al principi del programa perquè dèiem que seria una cosa a lo grande, tal qual ho hem dit, i ara hem d'estar doncs, molt a l'alçada del que explicàvem. Per això nosaltres avui volem saludar a l'Adrián Salcedo Toca. Bona tarda, com estàs, Adrián? Hola, bona tarda. Benvingut. Primer de tot, el que preguntem sempre a aquesta hora, què prens a aquesta hora? Cafè, té o res? Res? Aigua. Aigua? Sí. Durant tota la tarda no fas ni tés ni cafès, durant cap cosa? Tot el dia. Molt bé. Escolta'm, ho hem dit, avui volem parlar d'una cosa que passarà a lo gran, podríem dir, i estem parlant de la teva obra Puamot. Explica'ns què és això, aquest projecte que ja fa 4 mesos que prepares, des de l'octubre del 2019. Doncs es pot descriure ràpid. És un poema en un paper de 10 metres de llarg i 1,5 d'alçada, i res, està exposat ara mateix a la Biblioteca Ernest Lluch de Vilassar de Mar. És un poema visual, sobretot. Consta de les parts que normalment consta un poema, i res, és una obra colossal, la veritat. Escolta'm, parlàvem i et preguntava això, que començava a l'octubre del 2019. Explica'ns una mica doncs, l'origen de tot plegat, quan el teu cap doncs, comença a pensar en aquesta idea, com arriba tu a aquesta idea? Al món de la poesia estem molt acostumats al llibre, al món de la poesia en català. Molt acostumats al llibre, i llavors a vegades fa una mica feixuc intentar trobar un llibre, almenys, que sigui pues, original, no? Que no sigui així com facilón, o que no t'intenti despertar les emocions d'una manera pues, com cursi, exacte, diríem. Sí. I aleshores pues, jo, en els meus intents de trobar alguna cosa així, vaig pensar, mira, i si em foto a fer alguna cosa tipus a lo gran? Un pòster, un rotllo de paper. I llavors, pues, així va arribar la idea, i el que vaig fer va ser preguntar-li a una persona d'aquí coneguda de Premià, que és el Pol Peiró. Sí. Vaig dir-li, escolta, Pol, a tu què et semblaria? Jo, amb la intenció de que em digués que no. Que em digués, no. Que et tirés la idea pel terra abans de començar-la, no? En plan, què dius? Saps? I el molt llest, el molt simpàtic em va dir, això serà brutal. I llavors ho vaig haver de fer. Un cop ja tenies la idea, parlàvem d'aquest rotllo de paper de 10 metres d'amplada per 1,5 d'alçada. Explica'ns una mica què és el que s'hi pot veure en aquest Puamot. Com deies, per ràdio és potser una mica difícil fer doncs, una definició molt concreta perquè és molt visual, no? I cal veure-ho. De fet, hem de dir que ara publicarem alguna imatge que tu ens has passat acompanyat d'aquesta obra, però explica'ns una mica el contingut d'aquests 10 metres de contingut. És un poema èpic, d'acord? És com, hi ha un inici i un final, es pot veure una evolució des de l'inici cap al final, i el que s'hi pot veure és es combinen diverses tècniques, que és la poesia visual, que és amb paraules que tu amb la vista puguis llegir més del que hi posa, és a dir, tu fas dibuixos amb paraules o coses així, i després hi ha també tècniques pictòriques, com és el dibuix, com és la pintura, també hi ha el collage i el gravat. L'obra és com que la pots visualitzar des de lluny i des de prop. Des de prop i llegeixes el que posa, literalment, i des de lluny el que fas és admirar una obra de 10 metres com si fos un quadre, perquè al final, des de lluny el que hi pots veure no hi pots llegir res, sinó que pots veure com si fos un quadre. Adrián, parlant de la composició d'aquests 10 metres que doncs, està exposat, quan vas començar a treballar-lo, tu, com ho vas fer? Amb una visió general, és a dir, veient tot l'espai, ho vas anar fent per diferents parts, és a dir, com vas distribuir la feina sobre aquests 10 metres? Malauradament, com que no disposo de taller, i suposo que tampoc hi hauria un taller tan gran, per poder-ho fer a lo ample. Hagués necessitat una nau. Ho vaig fer a casa, al menjador de casa meva. I el que anava fent és, anava extenent 1 metre, dibuixava, escrivia 1 metre, i feia el següent. Llavors sí que tenia una mena d'idea general del que volia, però sí que va haver-hi molt d'improvisació, que no és, diguéssim, un punt fort de l'obra, no vull reivindicar la improvisació ni res, però sí que, evidentment, hi tenia molta part d'improvisació perquè no podia veure. I a més, a mesura que arribava al final del rotllo, primer pensava que és com quan tu estàs a la taula menjant i et diuen, menja, que si no et creixerà el menjar al plat. I era el mateix. Tu anaves avançant i deies, és que queda més
queda més encara per dibuixar que no el que he fet. Fixa't, això, en aquests 10 metres que ens poden semblar doncs, una magnitud molt gran. De fet, en la nota que t'acompanya aquests dies ens expliques que és una obra gairebé inèdita perquè no hi ha ninguna amb tanta dimensió, i tu ens dius que quan arribaves al final d'aquests 10 metres deies, i encara podria seguir una estona més, no? Sí, i vam anar el Pol Peiró i jo a la biblioteca a penjar-lo. Que clar, això també és un altre episodi a part, sí? Perquè clar, el fet d'exposar una obra de 10 metres, com bé deies, a casa no t'hi què, però clar, trobar un espai on poder-lo exposar i que tingui aquesta llargària amb la seva magnitud també deu ser complicat, no? Resulta que la biblioteca mateix tenia una mampara de 10 metres justos, i el que vam fer és patir una mica perquè, clar, jo li deia al Pol, escolta, no sé si medeix més de 10 metres, perquè perceptivament quan l'acabava, sí, jo deia, això deu medir 12. Aquí s'han equivocat. Però no, va ser just 10 metres. 10 metres. Ara, explica'ns també una mica, doncs, això, el fet de, com deies, el Pol et va acompanyar a exposar-la, com és la col·locació sobre d'aquesta mampara, perquè, clar, també suposo que ha de tenir una certa subjecció, no?, i s'ha d'aguantar tot i ha de tenir una certa firmesa. Vam estar discutint sobre la millor manera de fer-ho. Vam arribar a la conclusió amb dos mètodes. Un, que era penjant-ho del sostre, sí, com si fos un quadre, però és que pesa massa. El paper és de molt gramatge per poder utilitzar totes les tècniques. Llavors el que vam pensar és velcro autoadhesiu i a la mampara, tal qual. Té uns quants trossets de velcro que aguanta moltíssim, sí, i ja està. I sí, aguanta. Assumir per la nit que s'enganxa el velcro, sí, també, no? Totalment, sí, assumir, sí. Però per sort aguanta. Pensant una mica també fins a quin dia es podrà veure, fins quin dia estarà exposat, hi ha una data límit o encara no? Sí, 8 de maig. 8 de maig, per tant hi ha temps encara per poder-lo veure, per tant si ens esteu escoltant, com de moment tenim aquest confinament comarcal, sí que ens podem desplaçar per veure doncs aquesta obra. De moment, quina repercussió està tenint? Perquè clar, només amb imatges, encara no he tingut l'oportunitat de veure personalment, però ja impacta molt. Què opina la gent i quines reaccions està recollint? Ara mateix he recollit ja unes quantes, a tothom li agrada bastant, i és això, impacta molt. A mi m'agradaria veure una mica de ressò o una mica de resposta dels mitjans culturals més clàssics, més de diaris digitals de cultura i tot això. M'agradaria veure que algú s'ha interessat per això, no? Perquè a Barcelona no ho tenen. Aquí tampoc ho tenien, però ara sí. I estaria molt bé que si volguessin fixar. Clar. I espero aquesta resposta. Tu has dit que si volguéssim fixar, perquè accedir-hi s'hi pot accedir, no? I d'alguna manera, perquè com començaves tu i ens començàvem aquesta conversa, deies que d'alguna manera trenques moltes línies, no?, que porten durant molt temps marcades i que segurament amb aquesta obra doncs s'ajuda també a apropar-se a nous públics, no?, i persones doncs, amb un coneixement potser més ampli. Però creus que encara el sector de la poesia, dels autors, encara tenen certa reticència a abandonar el model clàssic de poesia, el que ens ensenyen a l'escola i el que després sembla que el dia de Sant Jordi és l'únic que ens acompanya, no?, quan parlem de poesia? És curiós perquè en el cas català tenim un recorregut històric en la poesia que no és clàssica, no?, com el Brossa, sí, i aquesta gent. Però, tot i així, el mercat està molt concentrat en el producte emocional típic del llibret de poemes, de 20 poemes, que t'intenten tocar la crosta. I no crec que ara mateix immediatament aconsegueixi trencar això, però sí que, com et deia, espero que comencin a sortir bolets. Perquè tot en realitat el que faig està dirigit en això, no? Vull que hi hagi gent que se li desperti aquest ànim, aquesta voluntat de dir, vaig a veure si sóc capaç de fer poesia fora radi. Clar, ara, Adrià, tenim ja l'obra, com dèiem, que està exposada. Quins són els plans de futur? Hi ha opció de poder-lo presentar, que em sembla que sí, algun premi i que d'alguna manera també doncs, guanyi aquest reconeixement, que parlàvem de manera dels mitjans, però també hi ha alguna opció de que guanyi algun reconeixement més enllà de l'opinió pública que pot haver? Ara mateix està presentat a un premi. Sí que estaré expectant i a veure si algú em comenta si hi hauria algun més. No ho sé ara mateix, perquè, com et dic, com és una barreja entre disciplines, que és poesia, pintura, etc., doncs és difícil. Està presentat a un premi. Sí que hi ha altres premis que no tenen una disciplina marcada, que és a dir, que a tu et poden entregar un premi d'art, del que sigui, per reconeixement, no? Així que
Sí, estaria bé. I els plans de futur per mi són poder portar el Poamot a diferents biblioteques del Maresme. Sí, I sí que és veritat que m'agradaria exposar-ho a una sala a Barcelona. Doncs veurem el recorregut que acaba tenint. Em deies abans de començar aquesta entrevista que una cosa que tenies pendent fer, que ja has pogut fer, és tornar a rellegir aquest Poamot, no? Perquè tu n'ets l'autor, però faltava un altre cop doncs, fer una visió global d'aquesta feina. Com va ser aquesta relectura? Ha estat molt bé, perquè quan tu publiques alguna cosa t'entra tota la inseguretat i dius això és dolent, això no s'agafa per enlloc, però sí, m'ha sorprès molt. O sigui, m'he llegit com si m'acabés de comprar per Sant Jordi, saps? M'he comprat a mi mateix per Sant Jordi i m'he llegit, i la veritat és que l'he gaudit bastant i penso que m'anirà molt bé per futurs recitals. Molt bé. Pel futur, parlàvem del futur d'aquest Poamot, però tens algun altre projecte que et rondi pel cap o de moment vols centrar-te en aquest projecte? M'agradaria molt centrar-me en aquest, però és veritat que el meu cap funciona per lliure. Sí que tinc ara mateix en circulació un quadern, una plaquet que es diu, una plaquet poètica, que és com un llibre de poemes però més petit, i bé, doncs altres poemaris que tinc presentats a premis i tal, que a veure si sona la campana. Molt bé, doncs Adrià, moltes gràcies per acompanyar-nos. Recordem per última vegada on es pot veure i en quin horari. Suposo que en horari de biblioteca o hi ha un horari concret? Hi ha un horari concret de la biblioteca. Avui és per la tarda, dimarts és pel matí, dimecres per la tarda i així, successivament. Molt bé. Per tota aquesta gent que vulgui fer poesia, no us oblideu que escriure és dibuixar paraules. Molt bé, doncs amb aquesta reflexió ens quedarem i la guardarem més encara en aquesta setmana que ja tenim doncs molt a prop també la diada de Sant Jordi. Adrià, moltes gràcies i seguirem parlant d'aquest Poamot. Moltes gràcies. Que vagi bé, bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda.